Saps per què hi ha cases que aguanten totes les ventades del món i d'altres que volen amb un sol buf de vent? Avui descobrirem el secret dels 3 porquets més valents i divertits del bosc verd. Havia una vegada, en un bosc ple de flors i ocells cantaires, 3 porquets germans. Tots 3 portaven petos de colors, un de groc, un de blau i el més gran, un de vermell, molt bonic. Per aquells camins també hi passejava un llop una mica trapella i molt golafre. El llop no era dolent, però sempre tenia molta gana i volia jugar a empaitar els porquets per tot el bosc. El porquet petit, que era una mica mandrós i li encantava fer la migdiada, va decidir fer la seva casa de palla. «Serà ràpida de fer i així podré anar a jugar aviat», deia molt content. El porquet mitjà, que preferia anar a buscar mores del bosc, va construir la seva casa de fusta. Va clavar 4 taulons i, en un 3 i no res, ja tenia una caseta amb finestres i tot. El porquet gran era el més treballador de tots 3. Ell volia una casa forta i segura, així que va anar a buscar maons i ciment per aixecar una casa de totxos ben resistents i macos. Un matí assolellat, el llop va arribar a la casa de palla. Va trucar a la porta i, amb una veu molt forta però amable, va dir: «Porquet, porquet, deixa'm entrar o bufaré i la casa et tombaré». El porquet petit tenia una mica de to i no el va deixar entrar. Llavors, el llop va agafar molt d'aire, va inflar les galtes com si fossin globus i, buf, la casa de palla va volar. El porquet petit va córrer tant com va poder cap a la casa de fusta del seu germà mitjà. «Ajuda'm, que el llop m'encalça!» cridava, mentre el llop el seguia fent salts divertits i riales pel bosc. Al cap de poc, el llop va arribar a la casa de fusta. «Porquets, porquets, obriu-me la porta ara mateix!» va cridar. Però els 2 porquets estaven ben tancats i no deien ni una sola paraula de por. El llop, molt tossut, va tornar a agafar molt d'aire. Va bufar una vegada i no passa res. Va bufar 2 vegades i xof! Les fustes van caure i la casa es va desmuntar a terra. Els 2 porquets van sortir cames, ajudeu-me, cap a la casa de maons del germà gran. Corre que corre, van entrar a la casa de totxos just abans que el llop els pogués atrapar pel camí. «No patiu, aquí estarem segurs», va dir el porquet gran amb un somriure. La casa de maons era forta, amb una xemeneia alta i una porta de ferro que no es movia ni un sol pèl. El llop va arribar cansat de tant córrer. Va mirar la casa de maons i va pensar que seria molt fàcil. «Porquets, deixeu-me entrar o la casa us tombaré!» va cridar amb totes les seves forces i energia. El llop va bufar i bufar fins que es va posar vermell com un tomàquet de l'hort. Però la casa de totxos ni es movia. Era tan forta que semblava una gran muntanya de pedra dura. Ho va intentar una altra vegada, encara amb més força. Bufava i rebufava, feia unes ganyotes molt divertides, però els maons no callen. El llop estava començant a quedar-se sense aire de tant d'esforç inútil. El llop va mirar amunt i va veure la teulada de la casa. Va anar a buscar una escala molt i molt llarga, la va recolzar a la paret i va començar a enfilar-se a poc. Des de dalt de la teulada, el llop veia tot el bosc fosc i bonic. Estava molt content perquè pensava que per la xemeneia podria entrar a la casa sense haver de bufar ni fer més esforços. Però el porquet gran era molt espavilat i intel·ligent. Va veure les potes del llop per la xemeneia i va posar una olla gegant plena d'aigua sobre el foc. L'aigua va començar a fer bombolles. El llop, sense saber res, va lliscar per la xemeneia avall. Baixava molt ràpid, fent ziga-zagues pel tub de fum, pensant en el berenar que l'esperava a la cuina amb els 3 porquets riallers. De sobte, pataplaf! El llop va caure directament dins l'olla d'aigua calenta. «Ai, ai, que crema!» va cridar el llop, fent uns salts de granota dins de l'aigua mentre els porquets el miraven molt sorpresos.
El llop va fer un salt tan gran que va sortir disparat per la xemeneia com si fos un coet de fira. Va volar pels aires udolant de forma graciosa fins a caure sobre l'herba del bosc. El llop, amb la cua ben vermella de la calor, va sortir corrents cap a l'altra punta del bosc. Mai més va tornar a molestar els porquets. Ara prefereix menjar amanides delicioses i fruita ben dolça. Els 3 porquets van saltar i ballar de felicitat dins la casa de maons. Van preparar un berenar boníssim, amb pastissos de poma i sucs naturals per celebrar que el llop ja no els perseguia mai. Aquella nit van comprendre que amb esforç i treball les coses surten molt millor. Els 3 germans van viure junts i feliços a la casa de maons, on sempre hi havia lloc per a tots.